Bona tarda a tothom. Vicedegà del Col·legi d'Enginyers Industrials de Catalunya, ponents de les conferències i taula rodona d'avui, senyores i senyors, en primer lloc donar-los la benvinguda a l'Espai Provença de Ferrocarrils de la Generalitat. Com a director de Ferrocarrils de la Generalitat operadora, em plau donar-vos aquesta benvinguda amb un espai que veieu que no deixa de ser una part d'una estació, que l'hem habilitat com a sala, com a lloc que està a disposició també de tothom per tal de fer-hi les presentacions o els actes de tipus social i cultural que ens proposin. Estem, com saben, dintre dels actes del 150è aniversari del tren de Sarrià i, per tant, en el seu moment vàrem decidir que volíem que aquesta efemèride s'allargués en el temps, no més enllà d'un any, per raons òbvies, però sí que en aquests moments estem amb aquest cicle de conferències. A diferència de la sessió de la setmana passada, en què vam fer la primera conferència, que em permeto dir que va cobrir sobradament les expectatives que ens havien proposat, deia, a diferència d'aquesta primera conferència, el dia d'avui el contingut se centrarà més en aspectes que són més propers, tant en la distància com en els sentiments. Els diferents ponents ens parlaran d'empreses vinculades a la producció i a la distribució de l'energia, de com es començarà a aplicar l'electricitat al transport, per això ens parlaran de tramvies elèctrics, de ferrocarrils, i seguirem parlant sobre tot això per veure com aquesta electrificació del país ens va permetre ser el que som avui, a base de desenvolupar la metròpoli i el que n'hem vingut a dir el rerepaís com a perllongació o com a extensió amb taca d'oli d'aquesta ciutat nuclear de Barcelona. Per tant, deia, a diferència de la sessió de la setmana passada, la taula rodona d'avui estarà enriquida per la participació de ponents d'àmbits com l'urbanisme, l'arquitectura i la geografia humana. Per això vull aprofitar aquest moment per agrair la predisposició, molt sincerament, que hem trobat en totes les persones que hem convidat a participar en aquesta sessió d'avui i que han acceptat compartir els seus coneixements amb tots nosaltres. També els vull agrair, com deia, l'assistència de tots vostès i de manera especial dels més joves que per interès i estudis s'estan formant en algunes de les branques acadèmiques de les quals es parla en aquest cicle de conferències. Com ja us vam dir la setmana passada, només es pot estimar allò que es coneix i per això des de Ferrocarrils hem volgut organitzar aquest cicle de conferències perquè se'ns conegui i quan més millor. Finalment, i confiant que la sessió d'avui satisfaci l'interès de tots vostès, els convido a participar en la tercera sessió que celebrarem la setmana que ve i amb la qual clourem aquest cicle de conferències. En aquesta darrera sessió es tractarà l'evolució de l'arquitectura a les estacions, primer de les empreses privades que ens van donar lloc a la realitat que som avui i en segon lloc a les estacions d'arquitectura més contemporània, que són les que els darrers anys han permès donar els serveis que donem a dia d'avui. I ara, sense més, els convido a que comencin a participar en aquestes conferències, passant la paraula al vicedegà del Col·legi d'Enginyers Industrials de Catalunya, Josep Maria Rovira, a que faci la seva presentació. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Molt bona tarda. Primer voldria agrair a Ferrocarrils el fet que ens hagi convidat a fer aquesta introducció en l'acte d'aquesta tarda i voldria afegir que en aquest cas la meva intervenció està bastant lligada, té a veure amb el que són les meves aficions. Els que ens coneixen, i n'hi ha alguns per aquí que em coneixen, doncs saben que les meves carències envers els temes del ferrocarril són molt conegudes, són des de fa molts anys, i especialment en tot el que fa respecte als orígens dels tramvies de Barcelona.
Aquesta temàtica l'he estat treballant durant bastants anys amb una certa profunditat, investigant els aspectes tecnològics del canvi de la tracció animal i de vapor a la tracció elèctrica i també les seves corresponents xarxes d'alimentació. Bé, aclarida doncs aquesta motivació meva molt personal en respecte d'aquest acte, tindrem en primer lloc la ponència d'Horacio Capel, que és catedràtic de Geografia Humana. Sí, hem fet un petit canvi, sí, per cronològic que ens adaptava millor, canviarien el senyor Joan Carles Alayo amb el senyor Capel. D'acord, doncs comencem per el Joan Carles, doncs. El Joan Carles Alayo és doctor enginyer industrial per l'UPC i treballa a l'àrea de recerca de la Càtedra UNESCO, Tècnica i Cultura, també de l'UPC, i és membre del grup de recerca d'Història de la Ciència i de la Tècnica, com no, de l'UPC. Ha treballat durant més de 30 anys amb empreses del sector elèctric català, som companys d'empresa durant molts anys, i és un gran coneixedor de la tecnologia elèctrica i del seu desenvolupament. Per tant, podeu veure que aquesta taula no deixa de ser un compendi d'unes quantes persones que es coneixen des de ja fa bastant de temps. La seva tesi doctoral, defensada l'any 94, tractà sobre l'evolució de la tecnologia de la producció i distribució d'energia elèctrica a Catalunya en el període 1880 a 1920 i va obtenir el Premi Bona Plata, apartat d'estudis de l'edició de 1995, que atorga anualment l'Associació del Museu de la Ciència i la Tècnica i d'Arqueologia Industrial de Catalunya. Entre d'altres, és membre de diverses associacions sobre la història de la ciència i de la tècnica i col·laborador del Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica de Catalunya. Entre les seves publicacions destaca una d'elles que és derivada de la seva tesi doctoral, que és l'Electricitat a Catalunya, que la va publicar l'any 2008, i que ofereix una visió enciclopèdica de tota la història de les empreses lligades a l'electricitat i les seves instal·lacions al llarg de mig segle. La seva presentació està titulada L'electrificació del ferrocarril a Barcelona i el salt d'escala, i tractarà de la història de la tecnologia de l'electricitat i de l'origen de l'aplicació de l'electricitat al transport, en aquest cas en el transport ferroviari. Ens explicarà quines van ser les primeres iniciatives, quin era el panorama abans del segle XX, quines centrals hi havia, i analitzarà com els diferents ferrocarrils i tramvies anaven a buscar les centrals existents o en creaven de noves per al seu ús, a vegades exclusiu, a vegades compartit. Entre les línies de ferrocarril destacarà el ferrocarril de Sarrià, el tramvia d'Horta i l'entrada de la Barcelona Traction en el món del transport.